Bona tarda. Ja ho sé. Bona tarda a tothom, gràcies per ser aquí. Doncs jo us explicaré una mica què hem après també amb aquest any de mandat. Realment aprendre hem après molt i continuem aprenent. Hem comprovat per un cantó que la política, la institució, el funcionament de tot plegat doncs s'emmarquen una estètica i unes formes de fer per naltros molt antigues, molt anacròniques i per tant molt conservadores. Aquesta estètica, diguem-ne, embolica, no? És l'embolcall d'un paquet d'uns principis ideològics que van sobre la mateixa línia ètica, d'acord? El que veiem és que aquesta manera de fer del no bellugar, del que sempre s'ha fet així i que les coses costen tant de canviar, doncs hem après també que això va molt bé al govern de la ciutat per mantenir, diguem-ne, la distància entre justament el govern i la ciutadania, les persones. Dins de la burocràcia de l'estament, la veritat també és que de vegades tens la sensació de no poder arribar a l'objectiu perseguit. Segurament això ens passa també perquè som a l'oposició i per tant el nostre poder tampoc és decisori, però crec que també aquesta sensació la podem compartir amb el conjunt de tots vosaltres i de totes les persones de la ciutat, que ens, és a dir, que ens sentim d'alguna manera aquesta sensació de marginalitat per no poder participar més directament en els processos de decisió. Però nosaltres, amb els 3 anys que ens queden, total n'han passat un, doncs continuarem treballant, com ja hem dit moltes vegades, com les formiguetes, perquè estem empenyades en fer un ajuntament transparent i sobretot participatiu. El servei autèntic del poble i que realment l'ajuntament sigui això que sempre hem dit la casa de la vila, que és la casa de tots. De fet, ja la gent que ens coneixem, doncs, o que ens coneixeu, ja sabeu que la CUP sempre ha estat al costat de la democràcia participativa i no només la representativa. Creiem que és molt important que les persones ens sentim protagonistes de tot allò que passa a la ciutat. Com ha dit el David, hem aconseguit a través del pacte de pressupostos que hi hagi una partida econòmica doncs, perquè hi pugui haver també processos participatius. És important perquè de la mateixa manera que a casa nostra no se'ns acudirà, no sé que estiguem superemprenyats, llançar un paper a terra o xafar qualsevol cosa, doncs de la mateixa manera quan la ciutat ens la sentim nostra com un projecte col·lectiu, també tenim una altra manera de respectar-la i de relacionar-nos amb tot l'entorn, tant persones com objectes. Per tant, en definitiva, el que ens cal és sentir-nos subjectes polítics per defensar i estimar tot allò que ens envolta, sent col·lectivitat i tenint aquest ànima de col·lectivitat. Continuarem defensant i defensarem que és imprescindible que es reconegui doncs, la ciutadania, el teixit cultural com a comunitat, amb poder de decisió i gestió sobre els recursos públics dels quals disposem. I aquí posem un accent especial també a la cultura, no només com a producte de consum, sinó com a camp de batalla d'una sèrie d'elements que tots coneixem, que són la llibertat d'expressió, la creativitat, l'apoderament, diguem-ne, dels processos de gestió individual i col·lectiva. Continuarem volent una societat respectuosa amb les coses i amb les persones. I només, com dèiem, si ens la sentim nostres, ho aconseguirem. Per tant, fem i farem participació i fem i farem cultura. Gràcies.